Avui l'home roig vos ensenyarà l'alfabet. Sí, he dit l'alfabet. Encara que sona estranya, és molt interessant. Hi ha certes lletres, d'acord, que alguns pronunciem F, L, M, N, R, S, i hi ha d'altres que pronuncien F, L, M, N, R i S. I llavors vosaltres es preguntareu com és possible que tinguem este doblet. Doncs perquè quan es van fer les normes, al 1931 amb les normes de Castelló, abans només existia F, L, M, N, R, S. Sí, igual que en anglès, igual que en francès. Es va agafar per influència del castellà la forma R. Però llavors, com que sonava tan castellà, el català oriental el que va fer és afegir-li una A. És a dir, l'Institut d'Estudis Catalans va proposar posar-li A per a que semblarà més català. Ha ocorregut el mateix que amb la paraula tarde. La paraula tarde prové del castellà. La forma genuïna al català continental era vesprada. I llavors, com que va entrar tarde, el català oriental li va afegir una A a les normes tarda per a que sonara més català, però era bé del castellà, claríssimament, perquè si no, els occidentals, des del nord del País Valencià fins als Pirineus, no pronunciaríem tarde. Si realment fos una paraula catalana, pronunciaríem tarda. Llavors, així el que ha ocorregut és que se li ha afegit simplement una A per a que pareguera més català. Però si de veritat haguérem volgut que pareguera més català, hauríem d'haver-li posat o vesprada, com és la paraula genuïna, o hora baixa, com es diu, per exemple, a Mallorca, que a mi em sembla una paraula preciosa i ben genuïna. Però no, es va optar per posar-li una A perquè semblarà més català. I és el mateix que ha passat amb les lletres. En comptes d'agafar la forma genuïna, és a dir, de la meva curta vida, evidentment sempre s'ha dit F, i de la curta vida d'una persona del bloc oriental continental, o illenc, s'ha dit F, amb vocal neutra. Llavors, el que haguera estat bé, haguera sigut dir-li, com s'ha dit sempre, F, L, M, N, R, I, S. Llavors, espero que vos hagi servit i si teniu cap altre dubte, pregunteu al vostre lingüista de confiança. Vinga, adeu.